Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvingudes, benvinguts a un nou capítol de Distàncies Curtes. Avui sense el Tomàs Carot, que no ens pot acompanyar, però com amb un convidat com és habitual. Un convidat que ha estat polític, és persona que es va dedicar a la política des del 1980, ha fet gairebé tots els papers de l'AUC, ha estat president, ha estat president del Parlament de Catalunya, ha estat regidor, ha estat diputat. Es dedica últimament a una professió privada, és un expert en comunicació, i aviat farà 65 anys, no sé si té interès en jubilar-se o encara no, ho descobrirem. Ha estat, a més, un home actiu en el món associatiu, ha estat fundador o cofundador de l'agrupament Escolta de la Mulassa, també dels Xiquets de Reus. També ha fet alguna aportació amb llibres en un territori que és el del seu treball, sobretot, el món digital. Ernest Benach, benvingut. Gràcies. Pinya, tronc, el pom de dalt, enxaneta, jo no sé en quin punt et trobes en aquests moments, tu que ets un home expert en el món dels castells, i suposo que allí també t'ha tocat fer molts papers, no? Però en relació a què? A la teva vida. A la meva vida. Has fet l'enxaneta ja? Sí, crec que sí. Sí? Sí, sí, home. Ja estem ja de... De tornada? Bé, la tornada no sé si és una expressió prou correcta, perquè la vida sempre és de pujada, no?, al final. I, a més, sempre hi ha coses a fer i a descobrir, i a aprendre. I la capacitat d'aprendre a la vida és una de les característiques que defineix una persona. Jo sempre tinc ganes de continuar aprenent coses i de trobar novetats i d'explorar això sempre, no? L'ABC dels castells és aixecar un castell, carregar-lo, però sobretot descarregar-lo, no? Les llenyes són inevitables. Jo no sé si quan fas balanç, no?, de la teva trajectòria personal i professional, estàs a la llista, hi ha més castells carregats, descarregats, alguna llesca que hi ha hagut, no? Hi ha de tot, evidentment, no? Hi ha castells descarregats i castells carregats importants, hi ha castells carregats i també hi ha llenyes, òbviament. Però és la vida, això. No. Moltes vegades no depèn només de nosaltres, no? Depèn de moltes coses, i el que has de tenir molt clar és que si tu fas llenya, doncs el següent pas ha de ser recobrar-se i tornar-hi, no? Tu has estat la segona màxima autoritat del país com a president del Parlament de Catalunya. Des d'aquesta perspectiva, com s'observa el retorn a la vida, diguem-ne, normal? Vas estudiar comunicació i t'has dedicat, de fet, ara professionalment a la comunicació. Has estat, no sé si tens vinculació com a docent a la UOC i també a la Universitat de Lleida. Quan un arriba tan amunt, quan fas l'enxaneta política, una de les enxanetes que seria això, el president del Parlament, com es fa el camí de tornada a la normalitat que potser vivies als anys 80 quan vas començar a dedicar-te? És impossible. És a dir, hi ha tota la vida, i tothom té la seva circumstància personal, hi ha gent que és funcionari i torna a fer de funcionari. Jo era funcionari i no vaig voler tornar a fer de funcionari, i hi ha gent que té empresa muntada i torna a l'empresa, o professions liberals o el que sigui. Però jo crec que sortir de la política i tornar a la vida privada en una determinada edat és molt difícil, molt complicat, perquè la societat no és que no ho admeti, però posa moltes pegues, no? Jo recordo que la meva recerca de feina, si jo surto de la política fa 14 anys ja, el primer que decideixo és reciclar-me, és a dir, tornar-me a formar per fer altres coses, no? I faig diverses coses. I i en aquesta recerca de feina, una de les coses que vaig fer va ser entrevistar-me amb alguns headhunters, no? Un dels quals, un de molt famós, em va dir: tu no trobaràs feina. Gràcies, no? Sí, i tu fas por. Has manat massa. Ho deixi a lo bruto, que no penso que manés tant, però vull dir que, una mica el seu raonament era aquest, no? I, per tant, la dificultat de trobar, i efectivament, és veritat, pare, és molt cert que costa, i has de muntar el teu propi projecte i els teus propis projectes, i després, al final,
algunes oportunitats surten, no? Però costa, costa. Amb algú que ens estigui escoltant li pot costar entendre-ho, perquè es parla sovint de les portes giratòries, sí, però de la gent que ha estat són... en política i que acaba trobant, doncs, la cadira en un consell d'administració, d'empresa pública o el que sigui, no? Sí, però això és per segons qui, no? No, no és per tothom. Però això depèn, depèn d'on has estat, depèn del caràcter de cadascú, no, i depèn de la teva també, experiència, no? Jo crec que depèn, depèn també molt de la força, és a dir, primer dels partits, és a dir, que és evident que en aquest sentit el PSC, el PSOE, el PP, al seu moment Convergència fins i tot, tenien aquestes portes, i fixa que dic Convergència, tenien o Unió. Les tenien ben engreixades. Tenien aquestes portes i alguns encara les tenen. Eh? I, bueno, altres partits ho tenen més complicat, sincerament, no? Però és que a part d'això, també això és més fàcil a l'Estat que aquí, perquè és un estat, perquè hi ha una estructura i, bueno, aleshores, jo crec que hi ha debats pendents en aquest país que no s'han fet i que s'han de fer ben fets i que costen molt perquè no estem en un moment propici per debatre res, me sembla. Però, evidentment, la professió política com a tal, tant des de l'entrada com fins a la sortida, i quina ha de ser la remuneració justa i quina ha de ser, és a dir, hi ha tot un seguit de factors que jo crec que no s'han pogut establir en condicions, no? És a dir, normalitzar, en definitiva. I per què? Perquè hem tingut partits polítics governant de diferents colors. Perquè... Entre els partits hi ha una certa, entre cometes, autoprotecció de no obrir segons quins melons? Bueno, i perquè això fa por i fa vergonya i sembla que tinguis, no facis les coses ben fetes, quan el que hauries de fer és normalitzar, no? És a dir, jo crec que els polítics haurien de tenir moltes més garanties en allò que fan i tranquil·litat. Mira, és com la transparència. La transparència és inevitable, està molt bé, és necessari. O sigui, no me'n guardaré prou de qüestionar-ho, de discutir-ho. Però per què volem la transparència? Per saber quins cotxes tenen els parlamentaris? Per saber quants diners tenen a la banca? A mi no m'interessa això. És a dir, jo crec, jo el que vull és que hi hagi una persona, una institució absolutament democràtica que controli això i que si un diputat o un regidor o el que sigui quan comença la legislatura té un cotxe un 600 per entendre'ns i surt amb dos Ferraris, aquí passa alguna cosa, per tant que actuï, o si té un compte corrent amb 100 euros a començar i quan surt el té un milió d'euros o li ha tocat la loteria o ha heretat o ha passat alguna cosa, per tant jo crec que això és el que s'ha de garantir, que no pot ser. Ara, si una persona actua amb normalitat i viu fruit dels seus ingressos i algú pot certificar, el notari corresponent pot certificar que això és així, jo no tinc cap interès en saber si aquella persona té un cotxe blau, verd o carabassa. És que em sembla, fins i tot, poso l'exemple aquest que és potser molt, molt gràfic i segurament que molta gent no hi estarà d'acord, no? Però tothom té dret a tenir... Però hi ha una certa mirada tòpica, no? I típica de que no es pot ser ric si ets d'esquerres i que no es pot ser honest si ets de dretes. Estic fent una caricatura, no? Sí, efectivament és una caricatura, perquè hi ha molta gent honesta de dretes i molta, no ho sé, però hi ha gent rica d'esquerres, que n'hi ha. I gent pobra de dretes també hi ha, eh? I al final els resultats de determinades votacions no s'expliquen si no és perquè hi ha això també, no? És a dir, jo crec que hi ha... L'extrema dreta és un fenomen, el populisme a l'extrema dreta a Europa i als Estats Units i en el teòric primer món és un factor, és un fenomen que s'està introduint a les classes populars. I això és preocupant, altament preocupant. Aquesta qüestió de la preocupació per el creixement de la dreta extrema i l'extrema dreta l'han plantejat molts dels convidats i convidades que hem tingut aquí i sempre li demanem el mateix, és a dir, quin ha estat l'origen, que això ens pot consolar una miqueta, però sobretot si hi ha algun antídot per evitar que aquest creixement de l'extrema dreta vagi en detriment de la conquesta de drets bàsics i de respecte a col·lectius vulnerables. Això és la pregunta del milió, eh? L'origen és difícil d'endevinar perquè, entre altres coses,
Miopia dels partits clàssics, no, falta de cintura. Bueno, això, a més hi ha una qüestió fonamental amb tot això, eh? És que això és un fenomen global. Sí, sí. I aquí hi ha diversos elements, no? El tema de la migració n'és un. El tractament que s'ha fet de la migració, doncs, bueno, potser no ha sigut el més adient ni el més acurant, no? I clar, jo parteixo la base que tothom té dret a, en fi, a circular lliurement i a instal·lar-se i a tenir una vida digna, i això en aquests moments hi ha una part de la societat, no només de determinats partits, sinó la mateixa societat, que ho qüestiona, i aquí tenim un problema. Per tant, les crisis econòmiques, les crisis econòmiques al primer món, però les crisis econòmiques al tercer món, que són molt més bèsties encara, no? Això ha provocat tot aquest fenomen de migració, ha provocat que la gent tingui més recursos i, escolta, això ha sigut un peix que es mossega la cua al final, no? S'ha anat creant com una bombolla, i aquesta bombolla ha hagut un moment determinat que ha fet un pet i, bueno, i la situació és la que és, no? Creixement dels partits d'extrema dreta a Europa, a França amb possibilitats de que la Marine Le Pen pugui tenir pugui fer alguna cosa més, recordem que segona força, veurem què passa. A Itàlia, que estan governant, a Espanya amb un Vox creixent, fins i tot a Catalunya, que se n'havia salvat bastant, probablement perquè també tot el procés va calmar tota aquesta situació, però que ara ha sortit i ha sortit amb força, no només la presència de Vox, sinó que també hi ha una extrema dreta, una ultradreta, que és tan fastigosa com l'altra, catalana, no? Vull dir que en aquest sentit també no... Coll, per exemple. Sí, sí, i que a més es presentarà a les eleccions i ja veurem què fan. Vull dir que a mi em sabria tant de greu que, o sigui, a mi em sap tant de greu que surti aquesta gent com que surti Vox, al mateix nivell, eh? Perquè no és... La societat se'n va fer punyetes si aquesta gent acaba imposant les seves tesis, no? Home, hem vist algun mèrit d'algun govern o controlat o amb el que hi ha influència de Vox eliminant oficines anticorrupció. Més enllà de l'anècdota de l'oficina en si, el que significa, diguem-ne, no cal controlar... No, no només això, i el català, i els temes de les dones... El País Valencià ja va ser... El País Valencià de les Illes ha sigut... I a les Illes ha sigut absolutament... En fi, jo crec que és dramàtic. Tot el tema del feminisme, dels drets de les dones, que per contra, en determinats llocs, i Catalunya és un bon exemple, s'han fet progressos i avenços molt importants, doncs en d'altres llocs s'ha estat fent passes enrere d'una manera escandalosa, no? Bé, tot això, i això passa als Estats Units també, eh? Vull dir que no és... I ressusciten debats que estaven absolutament enterrats, com el debat sobre l'avortament, no? Vull dir que són coses enterrats en el sentit que estaven superats. I això, doncs ara segueix, no? Llavors, vivim un moment com a molt delicat com a societat i com a molt complexa, no? I la comunicació digital, i tu ets una experta en la matèria, està contribuint potser a difondre aquesta mirada crítica, aquesta visió poc raonada, que explica, per exemple, que hi hagi algunes enquestes que diuen que els nois joves, estan dient que potser amb això dels feminismes s'ha anat massa lluny, no? Sí, sí, però és que és una realitat. És una realitat, perquè això l'enquesta del CEU ho dibuixava bastant clarament, i és veritat que, bueno, tenim un problema des del punt de vista de què pensa la gent jove, no? La gent jove és molt diversa i per tant pensa moltes coses diferents, però és preocupant que hi hagi un segment de la població jove que el valor de la igualtat entre els homes i les dones, entre les dones i els homes, doncs no el consideri prioritari i important com a norma fonamental de la convivència d'una societat. Això és un drama, un drama. I això passa, i passen més coses, eh? A més d'això, vull dir que en aquest sentit les xarxes socials, jo que en el seu moment vaig ser veia una oportunitat per fins i tot poder fer política de manera diferent. Va ser un dels primers impulsors a nivell del país. Sí, sí, i fins i tot vaig escriure un llibre que ara no serveix de res. No, vull dir que el rellegia l'altre dia... La política 2.0 o...? Sí, sí, la política 2.0, el repassava l'altre dia i pensava, ostres, tot això que deies és pura utopia. Era pura utopia, no. Bueno, era la visió que potser que hi havia en aquell moment i... Sí, però era utopia. Ha anat molt de pressa. No, ha anat de pressa i ha anat malament. O sigui, jo en aquests moments soc hipercrític amb les xarxes socials, jo continuo sent-hi amb una actitud més aviat passiva, però no poder tenir un debat amb tranquil·litat, amb arguments, sense faltar el respecte a l'altre,
és que és impresentable, perquè això passa, i això passa en la política, això passa en l'esport, això passa en qualsevol qüestió, no? És a dir, estem perdent una mica una cosa tan fonamental com això, el respecte a la persona. O sigui, que som éssers humans tots plegats i que hem de conviure. Tu, que has tingut una llarga trajectòria política, has viscut èpoques molt diferents. Vas començar als anys 80, vas ser regidor des de 1987 al 2001 i, per tant, vas poder fer una immersió en la política local en una època en la que potser el to, la relació entre els partits, la relació entre els polítics, era una relació, no m'atreveixo a dir més civilitzada, però sí més donada al pacte, a l'acord i al respecte. Això s'ha perdut? Absolutament. És a dir, jo he vingut, no, efectivament, d'una època que llavors ens criticava perquè allò de l'oasi reusenc, que sí, no? Però és veritat, és a dir, jo crec que Reus tenia clar dues, en aquell moment, l'Ajuntament tenia clar dues coses. Una, que hi havia temes que, evidentment, no ens posaríem d'acord, per tant, cadascú deia la seva, i dos, hi havia temes que era absolutament indispensable que ens poséssim d'acord, no? I en aquest posar-se d'acord, recordo un episodi concret que és el de la sequera. En aquells moments a Reus hi havia 3 hores d'aigua al dia. 3 hores d'aigua. O sigui, la memòria és curta, però, Sí, sí, però hi havia 3 hores d'aigua. I tots els partits que hi havia a l'Ajuntament, tots, PSC, PSUC, Iniciativa, Esquerra, Convergència i Unió, el Partit Popular i el CDS, sèiem en una taula d'igual a igual, i govern i oposició és igual, i es plantejaven solucions, i d'alguna manera això avui en dia és absolutament impensable que es passi, no a l'Ajuntament de Reus. No, no, a nivell de país, Junts, per exemple, n'ha fet qüestió per refregar-ho a la cara del govern d'Esquerra Republicana, que ha hagut un fracàs en la gestió de la sequera, no? O sigui, no hi ha hagut aquesta voluntat de posar-se en la pell dels altres, no? Com si la gestió de la sequera fos una cosa d'un mes o d'un any o de dos, fins i tot, vull dir que és una qüestió molt més, que va molt més enllà, però és igual. El tema és que això era una qüestió important, no? I després, una altra qüestió important com a ciutat en aquell moment era el fet de que, home, tu havies de guanyar tot. És a dir, el lloc que altres ciutats del país en general tenien per definició, Reus no ho tenia. I ho havia de lluitar. I, bueno, i aquí els exemples són molt diversos, no? Des de l'hospital a la facultat de Medicina, etcètera, etcètera. O d'altres facultats. I en aquells moments també s'actuava d'alguna manera conjuntament, més enllà de les diferents ideologies. I això jo crec que és un valor que s'ha perdut i és una llàstima, i que era criticable, perquè aquí, doncs això l'oasi, no? Al final no serem tots iguals, no? Que coi, no anem tots iguals, que dèiem coses diferents i teníem les nostres discussions. I de fet, l'oposició feia d'oposició, el govern feia de govern, no? Vull dir, jo que vaig fer les dues coses, bueno, escolta, però realment els temps han canviat molt en aquest sentit, i per a mi i per a malament. Aquest canvi de clima polític i aquest canvi gairebé potser diria de cultura política, tu en alguna ocasió havies expressat que en cada bugada perdem un llençol. Has fet servir aquesta frase. En el cas de la ciutat de Reus, que és la que més coneixes per la teva dedicació, tu creus que això ha anat en detriment de l'evolució, del creixement, de la transformació de la ciutat? Jo crec que a Reus hi ha un drama molt notable, que ha passat una factura molt gran, que és Innova. I encara no passa res. I fa una dècada que... Més. Que s'està encara pendent de que el jutge prengui decisions. I encara no ha passat res. És més, les carpetes que s'han anat obrint s'han anat tancant. Vull dir que encara no ha passat res. I això va fer mal des del punt de vista de la reputació, del prestigi de la ciutat, d'un cert model de funcionament de l'Ajuntament, que jo crec que era... Jo, a mi no em va enganxar ja, jo estava, ja havia plegat de l'Ajuntament quan tot això esclata, però jo crec que això va fer un mal tremendo, i jo crec que aquí van haver molts protagonismes diversos, no? Des de gent que no va saber veure quina havia de ser l'evolució del tema, des de gent i joc brut, un canvi polític un canvi polític que en aquell moment doncs era un canvi molt important, perquè després de molts anys de governs d'esquerres, sí, a la ciutat doncs començava a governar la dreta, es va ser la tormenta perfecta. Crec que també hi va haver alguns tontos útils aquí i que li van fer la feina bruta a determinades forces de l'Estat, fins i tot, I això va trencar una dinàmica, absolutament.
absolutament, i a partir d'aquí, bueno, sí que s'ha anat recuperant, i des del punt de vista econòmic l'Ajuntament jo crec que està més o menys en condicions de fer i abordar inversions i de cobrir el que ha de cobrir, però d'alguna manera hi ha hagut, hauria de començar una nova època, una nova etapa i una nova, en fi, no diré una nova definició de ciutat, però sí una reformulació de determinades qüestions a nivell de... El maig farà un any de les últimes eleccions municipals i hi ha hagut canvis significatius en les alcaldies importants, en totes, però sobretot en les més importants per demografia del territori, Tarragona, Reus. S'ha tornat a obrir el meló de l'àrea metropolitana com una àrea que hauria de servir justament per fer avançar la ciutat. Tu creus que és una apertura de meló oportunista, amb viabilitat? No. Jo crec que si l'àrea metropolitana que... En fi, o el nom que se li vulgui donar. Sí, una puntualització que ens va fer el primer convidat de Distància Segura, que va ser el Josep Poblet, que va dir: no ens obsessionem amb el nom de les sí, coses, sinó coses, el per què. Perquè és que àrea metropolitana com a definició, la de Barcelona ja seria petita. Les grans àrees metropolitanes, Milà, o sigui, tu vas a Europa i busques una àrea metropolitana i no té res a veure amb el que estem dient nosaltres aquí, però bé, el nom que sigui, el que és evident és que hi ha un seguit de municipis, i recorda que en aquella època, estem parlant de quan jo estava a l'Ajuntament, anys 80-90, començament dels 2000, el triangle era Reus-Tarragona-Valls. Aquest triangle ja no existeix. Aquest triangle no existeix. La forma geomètrica ja és molt variable. Ja té moltes més arestes. I el paper de Vilaseca, el paper de Salou, el paper de Cambrils, o sigui, tota la costa ha guanyat un pes absolutament increïble. I per tant, la revisió de tota aquesta zona s'ha de fer de manera conjunta. Aleshores, jo el que dic és molt senzill. Si això es fa a partir d'aquest consens que reclamava, és a dir, que es pugui seure en una taula d'igual a igual i que es puguin plantejar les coses amb una certa, en fi, visió oberta del tema i que es puguin concretar, a més, jo crec que hi ha coses que ja es podrien concretar. Per exemple, la gestió de l'Hospital de Reus i l'Hospital de Tarragona hauria de ser conjunta, sense manies. Oh, és que no, sense manies. S'ha fet amb algunes àrees que resultaven incòmodes, com el tema dels residus, no? Però, bueno, es pot fer moltes més àrees. Hi ha hagut experiències exitoses, no? Sí, i ho podrien haver-hi moltes més. Els temes culturals, des del punt de vista de la coordinació, de l'oferta, fins i tot els temes turístics. El tema del transport, per descomptat, no? És a dir, hi ha tot un seguit d'elements que si tu els poses en positiu damunt d'una taula i fas un plantejament racional, insisteixo, d'igual a igual, sense superioritats per part de ningú. Ningú té dret a més que ningú, perquè si no llavors ja no ens estarem equivocant. O sigui, el segle XXI va d'una altra cosa. I llavors, tot això podria ser una gran oportunitat per aquest territori, enorme, i a més torno a posar l'exemple de l'hospital. L'hospital aquest, entre si Reus i Tarragona fossin capaços de gestionar conjuntament això, és fer la inversió adequada, òbviament estarien a l'alçada dels grans hospitals de Barcelona, i la sanitat en aquest país és una sanitat molt potent. Però creus que tenim capacitat política per fer-ho? Perquè sovint, quan hi ha hagut discussions en altres èpoques que s'ha parlat d'aquesta qüestió de l'àrea metropolitana amb diferents noms, el consorci... Deixa'm encara fer una altra reflexió i després entro en això. Hi ha un risc, que és el risc que es plantegi, tal com es va plantejar l'àrea metropolitana de Barcelona en el seu moment, com el contrapoder de la Generalitat. I això seria un error gravíssim. Aquest és un error que no podem caure-hi de cap de les maneres, perquè llavors com a territori sortirem perdent. Territori, que és una paraula que cada vegada m'agrada menys, per cert. Què vol dir territori, no? Sí, jo, país, no? Una torreta? Sí, a més amb el l'hem empastifat tant aquesta paraula que al final ja no saps de què serveix exactament. I per tant, jo crec que, en fi, no cal entrar en detalls, però d'alguna manera, si això es fa des d'una òptica generosa, des d'una òptica amb visió de futur, és a dir, què ens està reclamant el segle XXI, què podem fer per ser diferencials, com implementem elements d'innovació que poden ser molt potents. Tenim una universitat que s'hauria d'implicar molt més en el territori, que no ho ha fet. O sigui, jo crec que històricament va començar bé, però amb el temps la universitat i tota la governança
d'aquest tros de país, doncs... No. Alguns et diuen que ja tenen prou feina en subsistir per l'infrafinançament. Ja ho entenc, però justament el que toca, penso, és que hi ha d'haver algun lloc, alguna taula, algun escenari en què tota aquesta gent, protagonistes de la realitat econòmica, social, política i educativa del país, d'aquest tros de país, insisteixo, del que seria aquestes comarques que conformarien, bueno, no ben bé el Camp de Tarragona, però sí, doncs, tot i sobretot les ciutats, poguessin seure en una taula i poguessin començar a dibuixar coses. I la connexió d'aquest desig de les nostres comarques, com es veuria des del poder de Barcelona? Tu has estat diputat i president del Parlament de Catalunya i saps de quin peu calça la discussió dels partits quan estan al Parlament. Per això dic que no es pot fer com a contrapoder de la Generalitat, perquè llavors entraràs en una guerra absurda que tindràs de perdre. Aquí has d'incorporar la Generalitat, i la Generalitat ha de formar part d'aquest disseny, i la Generalitat ha d'entendre que, bueno, aquí té aquest rere país que està fora de la gran capital, tot respectant la gran capital, que tenim una gran sort que sigui Barcelona i que és una ciutat fantàstica i única en el món, no? Però que aquí hi ha unes potencialitats, el port, l'aeroport, s'ha dit tantes vegades, no?, que si s'estructuren bé, es relliguen bé, això pot donar per molt, però s'ha de fer bé, i s'ha de fer amb quatre dits de front, i sobretot insisteixo en aquest concepte, de comú acord, amb el màxim consens, sense pretendre la superioritat de ningú per damunt de l'altre, i tenint una visió clara de cap on va el segle XXI. El mes de maig celebrarem el primer aniversari dels nous ajuntaments amb unes eleccions autonòmiques, amb unes eleccions per formar eleccions del Parlament de Catalunya. Confies que d'aquest Parlament que pugui sortir hi hagi aquesta voluntat d'entesa amb el sud de Catalunya? Tant de bo, no ho sé, i les eleccions que estan molt obertes i no sap què passarà, no? Però jo crec que... O sigui, estem a l'any 24, pràcticament un quart del segle XXI haurà passat ja. No tenim massa més temps, i el segle XXI no para. Hi ha altres territoris del món, altres països del món, que estan progressant de manera molt important en molts aspectes. A mi, jo crec que el polític, moltes vegades els polítics parlen de la gestió del dia a dia, sí, està molt bé, i és necessari, s'ha de fer, i les escoles han de funcionar, els hospitals han de funcionar, etc. I tant. Però el polític té l'obligació també de tenir la mirada posada 5, 10, 15, 20 anys més enllà. I això és el que no sabem fer. És difícil, perquè evidentment les eleccions... Estratègia a llarg termini, i els partits tots tenen pressa, i la seva mirada va com amb molta de sort a 4 anys més. Però hi ha d'haver un moment que puguin seure... Això és el que diu gent al carrer, Hi ha d'haver un moment que puguin seure i pactar, sense manies, pactar, perquè pactar és una part essencial de la política, i a vegades sembla que sigui un pecat, i no. Sense pactes no s'arriba enlloc. Les enquestes són el que són. Són enquestes, l'única enquesta que val és el resultat de les urnes, això ja ens ho coneixem. Parlen de que el PSC té avantatge en aquests moments, hi ha una certa pugna entre Junts i Esquerra, per cert, Junts, que fa poques hores que ha fet públic el nom de la seva candidatura, amb el paper de Puigdemont. Creus que hi pot haver una certa polarització Illa o Puigdemont, Puigdemont o Illa? I que això pot deixar la resta de partit, tant Esquerra Republicana com el Partit Popular, que sembla que recupera a costa de Ciutadans i potser de Vox? Jo crec que aquí hi ha dos blocs. Un primer bloc que hi ha, efectivament, PSC, Esquerra, Junts. D'aquests tres, veurem qui capitalitza al final, si és que hi ha lluitadors, però jo crec que està amb aquests tres. I que se'm fa difícil saber qui pot quedar primer, qui pot quedar segon i qui pot quedar tercer, entre altres coses, perquè falta tota una campanya electoral entremig, una precampanya, una campanya, falta saber moltes coses, falta veure com evolucionen determinats temes. Per tant, aquest és un bloc. I després hi ha un segon bloc, que per una part hi ha la dreta i per l'altra part hi hauria l'extrema esquerra, que seria el Comuns i la CUP, no? I per la part de la dreta, Ciutadans desapareix, efectivament, jo crec que no té cap opció,
Per tant, el PP és molt fàcil que es mengi això. Caldrà veure què es menja el PSC d'aquest pastís, també. I veure la erupció, a veure, Vox fins a quin punt aguanta o comença a retrocedir. Encara hem de veure la precampanya i la campanya electoral, però tu creus que tot el que s'ha viscut amb els índults, amb la llei d'amnistia, amb el suport d'Esquerra Republicana, de Junts i d'altres partits, entre cometes, perifèrics a la Sánchez, això tindrà protagonisme a la campanya de les autonòmiques? Serà important? Serà determinant? Això serà important, sens dubte, perquè entre les coses és la realitat del dia a dia, és el que veiem cada... O sigui, si tu mires les televisions, l'oferta de televisions que tenim a qualsevol llar de Catalunya és la televisió catalana, TV3, amb el seu canal 33, bueno, en fi, els tres canals de la corporació, les televisions locals, i ja està. I la resta són televisions espanyoles. I les televisions espanyoles n'hi ha. Telecinco, Antena 3, la 4, la 6, televisió espanyola, les dues de televisió espanyola, més... En fi, què vol dir això? Que... Aquesta dialèctica que s'ha imposat, aquest i tu més, i aquest poc respecte, aquest espectacle que estan donant permanentment al Congrés determinats partits, doncs el que és evident és que això es traspua, no? I per tant aquell debat també es fa present aquí, òbviament, i tindrà, segur que tindrà conseqüències. La diferència quina és? Que mentre que l'amnistia genera molts dubtes a nivell de l'Estat, a nivell de Catalunya els genera la no amnistia. És al revés, no? Per tant, va, ja veurem. Jo en qualsevol cas crec que de la mateixa manera que abans parlava de que doncs aquest país nostre, el Camp de Tarragona, i siguem generosos amb la mirada, té, vull dir que el Camp de Tarragona té una part de muntanya que és molt potent també, no? I que s'ha de vetllar i s'ha de cuidar perquè complementa absolutament el que hi ha aquí. Doncs si deia que caldria pactar, jo crec que a nivell de país també caldrien determinats pactes amb determinades qüestions molt, molt importants que a més es va veient, no? El de la sequera ha sigut un exemple, penso que per a tothom, de que la ciutadania el que reclama és que solucions en un tema que és molt greu. El que passa que també és veritat que la societat del segle XXI ens porta més contradiccions, cada vegada més contradiccions, i això es veu clar, per exemple, les protestes dels pagesos francesos, que no dic que sigui el que passa aquí, que és diferent, però els pagesos francesos a matar els ecologistes. Clar, a veure què està passant, no? O sigui, com a concepte, no? Les dues professions o inscripcions ideològiques més properes a la Terra, no? Estan en contradicció. Com hem de salvar això? Explico, vull dir que tenim un seguit de reptes i d'interrogants de com serà la vida en els propers anys, com deixem la Terra, el planeta, a les generacions que pugen, que és preocupant. I tornant a Catalunya, el tema de l'educació és un tema que ha estat, en fi, en debat permanent i en qüestió permanent durant tota la legislatura, aquesta última legislatura. Bueno, hi ha qüestions que s'han d'aclarir i s'han de poder enfocar amb tota la visió generosa que sigui possible, no? Per això a mi em va costar i em va... No vaig entendre perquè no s'aprovaven els pressupostos. Hard Rock. Aquesta és l'excusa que va posar els comuns, no? És una excusa. Els socialistes exigint, sí. Posant-ho com a condició, Esquerra intentant fer d'equilibrista... Mm. I al final va petar. Sí, però és que el Hard Rock no estava als pressupostos. No. En tot cas, és un però estava tema, el relat, estava el discurs. És un tema a part, no? És a dir, fem-ho a part, discutim-ho a part. Però és que els pressupostos d'enguany tenien dues característiques molt importants. Un, que representaven, pràcticament podien representar 4.000 milions d'euros més, si s'aprovaven els d'aquí i els d'Espanya. 4.000 milions d'euros més pels pressupostos de la Generalitat. I això són molts diners. Per tant, dos, aquests diners que eren per aquest any, per l'any que ve, per molt que s'aprovin els pressupostos, no hi seran. Perquè estan en una altra situació, no? Llavors,
dius, home, no tocava aquí fer un esforç de generositat per part de tothom, Quan, que quan dic... això vol dir cedir, eh? L'acord en la vida personal, professional i política vol dir cedir, i sembla ser que hi ha gent que tothom no està disposada a cedir. Tothom ha de cedir, absolutament, tothom. I en aquest cas hi va haver gent que va adoptar una postura inflexible. Bueno, és el que hi ha, però d'alguna manera a mi això, jo que he estat a la política molts anys i que entenc molts ressorts de la política i que entenc determinades actituds i actuacions, em va costar d'entendre aquesta. Hi ha, clar, un ciutadà que no té res a veure amb la política, al contrari, que n'està fart i que n'està fins al capdamunt de tot plegat, que a més passa això, bueno, es prengeix tots a fer punyetes, no? Els que diuen que el procés s'ha acabat, què els diries? Ho dic perquè en aquests moments l'espectacle, entre cometes, que estan donant Esquerra Republicana versus Junts i Junts versus Esquerra Republicana no és que animi precisament a compartir visions, sinó que estan en clau, des de la meva modesta opinió, en clau purament electoral, no? Sí, tothom està en clau electoral, no? Els d'aquí, els d'allà i els de més enllà. El que està clar és que n'hi ha que volen que el procés s'hagi acabat. Vull dir, qui té gana somia pa, no? I en aquest sentit és evident que el discurs del PSOE per compensar l'amnistia, per compensar els indults, per compensar una mica d'això, és aquest, és a dir, això s'ha acabat, no? I el discurs dels altres ha de ser, no, això no s'ha acabat. I evidentment el que passa és que potser s'ha de demostrar. S'ha de demostrar o que s'ha acabat o que no s'ha acabat. Això només es demostra posant una butlleta en una urna. No només. Jo crec que hi ha una part de la societat que no és estrictament els partits polítics, que també està en crisi i que potser també s'ha de repensar i s'ha de... Associacions, entitats... Home, l'ANC ha tingut una crisi galopant, si es presenta o no es presenta, votacions. Evidentment, aquí hi ha el paper que tenia nuclear que tenia l'ANC no existeix, en aquest, no existeix. Segurament que potser l'està representant molt millor, però tot i amb això la societat va més enllà que tot això, no? I llavors una mica jo crec que l'independentisme està en crisi a nivell polític de partits i a nivell social, a nivell de societat. Hi ha molta aquesta crisi, aquesta deguda, eh? Sí, molta, evident, i aquestes crisis s'han de resoldre i s'han de poder abordar i enfocar i plantejar escenaris de futur nous. Perquè això sigui possible, és evident que hi ha d'haver unes eleccions, que ha de resituar-se tot plegat i a partir d'aquí tornar a treballar. També és veritat que si l'amnistia acaba donant resultat i, en fi, s'aplica com està previst i els exiliats poden tornar i cauen tots els judicis que poden arruïnar la vida de molta gent, i quan dic arruïnar vull dir arruïnar literalment, si tot aquest escenari es dona, també hi haurà un moment en què home, com a mínim poder tornar a parlar, tornar a seure, recomposar coses, tant a nivell de partits polític com a nivell de societat civil, jo crec que serà el moment, no? I serà necessari fer-ho. Hi va haver un moment en què el canvi d'estratègia de Pedro Sánchez per aconseguir la investidura, els indults i més endavant l'amnistia va obrir una mena de... aparentment, no? Amb alguns observadors veien una finestra d'oportunitat, no? De fet, la Moncloa està molt pendents del que passi a Catalunya i del que passi al País Basc. Creus que aquesta finestra d'oportunitat per necessitat pot tenir resultats? Pot continuar o es tancarà definitivament? Primer d'esperar els resultats, a veure què passa tant al País Basc com aquí, com les europees. Perquè les europees pinta que el PP guanyarà bé. Aleshores, jo crec que Pedro Sánchez, que és, en fi, ha demostrat que té més vides que un gat, no? Està plantejant l'escenari a llarg termini. La seva reacció amb el tema dels pressupostos és claríssima, no? Ja, abans de que m'ho tombin, pum, ja està, no? I per tant, jo crec que ha de passar aquestes dues eleccions i després veure què passa, no? Jo crec que en el fons el PSOE té l'esperança de governar el País Basc i governar Catalunya. Governar el País Basc serà una mica... L'escenari que es preveu o que pinta allà és que pot guanyar Bildu, pot guanyar el PNB, però que estaran com a bastant empatats i per tant el tercer soci en qüestió serà el PSOE, PSE-PSOE. I evidentment venim d'un govern PNB-PSE, per tant aquí no hi ha massa dubte, no?
tot i que caldrà veure el paper de Bildu, que no deixa de ser molt interessant el recorregut que han fet últimament, el candidat que presenten, en fi, val la pena fer-hi una inversió. I a Catalunya, el PSC no sé si podrà governar, pot guanyar. Si a més a més governa, clar, el Pedro Sánchez té dos trumfos molt importants i aquesta és una expectativa que tampoc s'ha de perdre des del punt de vista del votant per un motiu o per un altre. Però altres vegades els carrega el dimoni, no? Podia ser que guanyis i no puguis governar, no? Això és el que va passar a les últimes eleccions. Salvador Illa o endavant Inés Arrimadas van guanyar però no van sumar. I això dependrà no només del PSC, sinó del paper que puguin tenir el segon i el tercer amb la voluntat d'arribar a acords. Creus que hi ha aquí també hi ha opcions? De... Però primer cal veure qui quedarà primer, segon i tercer. Això és la primera qüestió. Jo crec, continuo pensant que aquest debat a tres encara està molt obert i veurem què passa. Segon, és evident que les sumes... O sigui, aquí hi ha d'haver alguna suma que faci 68 o més. Fins ara, la suma que feia 68 o més era els partits independentistes, Esquerra, Junts, la CUP. A mesura que han anat passant els anys, la distància entre aquests partits també s'ha anat fent més gran. Tornaran a sumar? No ho sé. Si sumen, seran capaços d'entendre's? No ho sé. Aquesta és la gran qüestió. Per tant, tu contemples un escenari que convidi a... Sí, sí, però l'altra pregunta és... Que convoca noves eleccions? Per l'altra part, qui suma 68? Si l'independentisme no suma 68, la resta suma 68. Però hi ha combinacions impossibles. És a dir, perquè sumi tot això, que aquí hi ha d'haver Vox, hi ha d'haver els comuns i Vox, junts. O qualsevol escenari d'aquests és complicat, no? Per tant, fins i tot, aquí les combinacions poden anar de moltes maneres, que seran molt difícils. Si no hi ha acord... No, seria un fracàs que hipotèticament s'hagués de tornar a convocar eleccions? Això està previst. Vull dir que, per tant, si ho va preveure, ho va preveure com una situació possible. Si és possible, doncs pot passar. I si pot passar, doncs no sé si cal parlar de fracàs o no. Tant de bo que no. Vull dir, jo penso també que s'ha d'anar per feina, no? Però és evident que... aquestes eleccions estan molt obertes en tots els sentits. Ens queden pocs minuts ja de conversa i m'agradaria parlar una miqueta dels castells, no? I del simbolisme dels castells. Jo no sé si ara estàs molt o poc implicat amb la colla castellera, però l'exemple dels Xiquets de Reus i d'altres colles castelleres serien exemples que s'haurien de replicar en altres moviments socials? Ho dic almenys aparentment, no? La capacitat d'integració, l'esforç col·lectiu, la visió d'un projecte compartit. És a dir, fer un castell és important, un casteller, una castellera, però l'objectiu és assolir el castell que sigui o la torre que sigui? Sí, el que passa que prèvia a tot això hi ha una feina ingent, és a dir, aquí hi ha moltes hores d'assaig, molta preparació, hi ha fins i tot estudi, és a dir, els castells han evolucionat moltíssim, no? L'exemple que dèiem abans de les dones, si no fos per les dones no es farien castells de 10. O sigui, la dificultat, o sigui, assolir castells més difícils en alçada i en complexitat s'ha pogut aconseguir gràcies a que la dona ha tingut un paper molt més actiu en el món dels castells, per exemple. Això aplica-ho a la societat, clar. I tant que sí. I la incorporació de gent d'altres països. Sí, sí. Tot i que això també, no sé si hauríem de desmitificar-ho una mica, perquè alguns estudis també revelen que la idiosincràsia del món casteller és una determinada capa de la societat, no? Però és veritat que hi ha hagut, i jo crec que des dels inicis dels 60-70, i aquí la Colla Vella, Vilafranca, el Vendrell, van tenir un paper, Tarragona, van tenir un paper molt important, hi va haver una integració molt important d'una part de la societat catalana, una part de la societat a Catalunya gràcies als castells, no? I això ha continuat, evidentment, s'ha mantingut, malgrat algunes crisis que alguns atribuïen a l'aposta per l'espectacle, el més difícil encara, però malgrat aquestes crítiques, que no sé si tenien o no fonament, el món casteller manté una salut important. Hi ha una quantitat enorme de colles, les colles van progressant, es fan moltes actuacions en molts llocs, és una imatge de Catalunya absolutament valenta, no? Vull dir que, per tant, jo crec que està bé i que és bo que els castells siguin, que continuïn, que se'ls tinguin en el lloc que els pertoca, no?
Jo crec que, en fi, a més, castells, llocs més rurals, llocs més urbans, és un fenomen únic en el món. Bueno, hi ha fenòmens similars en altres països, a la Índia, a l'Índia, al Marroc, però com a fenomen casteller és nostre, no? I per tant és un valor que hem de cuidar, preservar i mimar una mica. I ja per acabar, tinc la impressió, després d'aquesta conversa, que d'interès de jubilar-te no, en aquests moments no en tens massa. Tens algun projecte editorial en cartera? Ho dic perquè els llibres que vas fer els vas fer fa una colla d'any. Sí. No sé si tens algun a la cuina. Tinc idees, i de les idees no són projectes, són idees de moment. Però en l'àmbit també de la comunicació digital o... Veurem. O un altre gènere? Veurem. Jo tinc ganes d'escriure, el que passa és que ja veurem, tinc ganes de posar negre sobre blanc també, fer aquesta reflexió que fèiem, no?, sobre la crispació, sobre la manera de fer política, sobre... Jo crec que hi ha d'haver una altra manera de fer les coses, i aquest és un tema que m'atrau. També hi ha un altre tema que m'atrau, que és tota la relació amb el món de l'empresa que he tingut, que tinc, vaja, per la meva feina en aquests moments, no? La col·laboració público-privada, que s'ha demonitzat d'una manera extraordinària, quan és un dels eixos pels quals aquest país ha arribat on ha arribat, no? El país, em refereixo a Catalunya. I, per tant, també és un punt de reflexió necessari, crec, i sobre aquestes qüestions tinc ganes de donar-hi toms i d'això, i continuar. O sigui, la vida, jo crec que la jubilació és un concepte, evidentment és molt personal, que cadascú s'ho pren com vol, però és un canvi de, quan toqui, quan s'hagi de fer, és un canvi de xip, però que en el meu cas, quan toqui, el que vol dir és que en comptes de treballar en una cosa, treballarem en una altra, o sigui que no, que evidentment amb un ritme diferent, sense haver d'anar a Barcelona cada dia o coses així, però que sempre aprendre, sempre ganes de fer coses, la veritat. Que passin coses, que no que ens passin coses, no? Tant de bo que les idees i els projectes que tens, Ernest, es converteixin en realitat els que tu vulguis, no? I que tinguis molta sort a la vida. L'altre dia una persona molt important del món de la salut em va dir una frase d'Angela Davis, que militant feminista i que ha lluitat tant pels drets de les persones racialitzades, no? que em va frapar molt i em va cridar molt l'atenció, no? Hem de canviar... No, perdó, era... Acceptem el que no es pot canviar, però no podem... No, perdó, ho dic al revés. Acceptem el que no es pot canviar, però tenim l'obligació de canviar allò que no es pot acceptar. El segle XXI és això. Sí. Aviam si estem de sort. Fenya en tenim. Moltes gràcies per haver acceptat la invitació de Distàncies Curtes. A vosaltres.